Mira, per mi la fe és creure, la fe per mi és una cosa molt important que em dona serenor. És veritat que quan hi he reflexionat he pensat que potser la tinc i m'ha ajudat molt els meus pares, la meva família. Penso que va ser molt important tots els moments viscuts amb els meus pares, amb els meus germans. Me'n recordo molt dels vespres de Montserrat, dels cants de Teser, d'aquests moments de tranquil·litat personal que t'ajuden a anar avançant. Quan et vas fent més gran, doncs tu vas descobrint altres maneres de viure-la, amb la parella, amb els fills, amb comunitat, amb els grups de parròquia, i també t'ajuda a tirar endavant i és molt important. I també hi ha una cosa que ens ajuda molt, que ens reconforta davant del dolor i a viure el dol amb una esperança. I penso que gaudir-ne d'ella, i pots tenir moments de crisi també en algun moment, però alhora et tornes a remuntar, et tornes a pujar i et dona la pau i la serenor que potser necessites per viure en aquest món. I la importància de Jesús. Per mi també és molt important els valors de Jesús, que penso que són uns valors molt importants en aquests moments, en l'actualitat, i que no els podem perdre, encara que ens sembli que siguin molt antics o passats de moda, però no. En aquests moments ens ajuden a que la societat sigui millor, i nosaltres també com a persones.